Buenas noches, señoras y señores. Es para mí honor y gran satisfacción presentarme hoy aquí en pelotas. Presentarme hoy aquí delante de los compatriotas de mi país. Eso es lo que me siento extraordinariamente a manera que me parió. No sé qué coño dice aquí. Es por eso que me siento feliz. Sí, eso es todo. Benvinguts a les clavegueres de l'Estat. Benvinguts a la caverna mediàtica. Amb tots vostès, Frederic Totsans i Pere J. Rams, la razón a les seves mans. Tal com li he dit abans d'explicar-me totes aquestes bestieses de la missa, vostè seria un bon polític, sempre que ens faci cas, esclar. Nosaltres no som ni de dretes, ni d'esquerres, ni del mig. Les nostres sigles ho diuen ben clar. Sigues un puta. Sigues del Partit Unificat de Treballadors Autònoms i o assalariats. Però és que el peix és molt gros o enrucat, tu. Uita, quines camarlata m'hem parit que he agafat, tu. No t'ho han dit que no es podia anar sense calçotets aquí dintre? Què posa aquí? Tanga el filaberquí, el que porta en Josep Cuní. La culpa és de Mas. La culpa és de los independentistas catalanes. La culpa és de ETA. Vostè? Sí, vostè. Vostè no sap res, oi? Sí, vostè, el de les calces al cap. ¿Y esto? Ahí va. No, ya las manos están limpias, Bragas, los bigotes de Mustafa, que sirven para el caloret fallé de la Rita Barberá. Us coneixeu, amb aquell? Aquell porta el tanga d'en Cunito de la Rola. Si vosaltres teniu algun rotllo patader, clar, sí. Els dono la meva paraula i del meu partit del puta també. Perquè si guanyem les properes eleccions, senyores i senyors amics, avui esteu aquí, i no m'he fotut res, només hi haurà un sol impost, que l'anomenarem el tita. Taxa impositiva pels treballadors autònoms i o assalariats. Amb dues grans diferències, amics meus. El tita curta i el tita llarga. Si mai tenen la desgràcia de parlar amb un dominus corruptus de les clavegueres de l'Estat, els recomano unes bones calces Esparta. Perquè no els donin pel sac. Ni tan sols de cinyes vivim, del so dels cinyes, no la vida del mot, sinó la pèl del so, l'entelament del món a l'ovatge dels mots.